El celador és intentar que tots els serveis vagin al dia, és a dir, tant de material que falta, els pacients, quan estan ingressats, s'han de transportar pacients, moltes coses són horari i són urgents. Llavors, depèn del tipus d'urgència que tenim, tenim que anar més de pressa o no. És donar recolzament tant físicament si necessiten mobilització de pacients, si s'ha de transportar un pacient, una placa, anar a diferents serveis. Necessito un pacient, necessito això, necessito l'altre. És clar, perquè si no es demoraria tot. El que ja treballa amb nosaltres ja sap que són essencials. Però són essencials, tots són essencials. Jo m'obro molt a la gent s'obre molt amb mi i són pacients joves que ens han anat i a l'últim moment m'han dit que entren, Ramon, que m'ho vull despedir. Aquestes són coses que t'arriben al cor. Jo quan acabo la feina, el dia, dic, bé, pacients que he estat, estan contents, doncs ja està, perquè no puc donar més. Ramon, mira, una cosa, és per anar a farmàcia, que et donin aquesta medicació. Perfecte. L'hauràs de recollir a les 14:30. 14:30. Perfecte, molt bé. Jo penso que ja no és saber estar, sinó és que t'agradi, és l'empatia amb el pacient o que no sigui pacient, amb l'empatia fins als companys. Bon dia, bones, te deixo recepta, perquè ja han quedat amb la Sílvia, d'acord? Tu saps el teu rol. Si em demanes 20 vegades que baixi al laboratori, baixaré 20 vegades. Això no posarem a la cara de una altra vegada, me podries avisar. No, perquè ja saps, t'està fent una analítica, ara ve una altra persona, te fa dues analítiques urgents. No hi ha una cosa programada, l'única programada és el dematí a primera hora. És molt difícil de trobar bons celadors. Has d'estar al 100% i després el tipus de feina. Tenim una feina molt feixuga. Ja no és actitud, és ganes de fer, que aprenguis, que te deixis ensenyar, perquè jo aprenc cada dia. Bien, cójase aquí arriba mejor. Sí, que ya sabe que así, poquitas, va mejor así.